Demà comencen les obres del parc lineal de Benimàmet. Giuseppe Greci, regidor de Mobilitat Sostenible, ha denunciat que el projecte inicial licitat pel Partit Popular no va tenir en compte la llosa del metre, un fet que podria haver retardat l'arrencada de les obres. Encara que ja s'ha pactat la intervenció amb Ferrocarrils de la Generalitat, el govern valencià haurà d'aprovar una modificació del projecte base ASO, suposarà un increment del 10% del pressupost. També s'ha avançat que no podran plantar-se més arbres i és que les arrels podrien afectar a la llosa del túnel. No obstant, s'ha garantit que la superfície verda del parc no es veurà reduïda. El regidor de Mobilitat ha assenyalat en roda de premsa que les obres duraran 8 mesos i es vigilaran per a complir amb els terminis estipulats. Que durará 8 meses la obra, para eso también es importante y estaremos encima para que se cumplan estos 8 meses y dentro de 8 meses los vecinos puedan inaugurar su parque, que es en nuestra voluntad, que lo puedan festejar porque ellos son los que lo han luchado y nosotros hemos recogido ese testigo.